Bueno, si vols, passem a la part final de l'entrevista. El que vulguis. Que, de fet, abans parlaves d'en Gerard Quintana, que el vas entrevistar, i bueno, aquí a Homes Insegurs sempre demanem que el convidat ens recomani un disc, i en Said ens recomana Plou i fa sol de Sopa de Cabra. Explica'ns per què recomanes aquest disc. Plou i fa sol de Sopa de Cabra. Doncs, mira, t'he de dir que no era gaire d'escoltar música en català, vull dir, des de petit. Jo m'havia criat amb... No t'ho perdis. Era una barreja d'Akon, amb Simple Plan, Avril Lavigne, Natasha Bedingfield. Hombre, que aquesta era una de les més grandes. Però Akon, o sigui, el que m'impacta més és Akon. Akon com a referent. Akon com a Però referent. en plan, t'escoltaves l'àlbum sencer d'Akon. Aquest me'l sé de memòria. No fotis, en sèrio? És de l'artista que més cançons em sé de memòria, bueno, l'àlbum, la data de publicació, tot. Però perquè jo amb la gent que em feia en aquella època... Però Akon és R&B, no? R&B, sí senyor, vull dir, molt poc rap, o sigui, al final ell va ser un R&B, però també un R&B molt peculiar dintre de l'R&B, vull dir, s'ho va muntar ell pel seu rotllo. Està flipant, que estiguem parlant de l'Akon. És que jo he viscut molt, Magí, jo he viscut molt. Jo he viscut molt. I hi havia una època... No ho hagués dit mai, això. Però, escolta, hi havia una època, i t'ho dic de bones, vull dir que jo vivia molt al carrer, vull dir, érem molt gent de carrer i anàvem a la plaça i ens estàvem fins a les tantes de la nit a no sé on, i això pues, jo devia tenir... I escoltàveu Akon. Escoltàvem Akon, sí, amb els primers MP3 que hi havia. Ostres, ja, quan un MP3 estava per allà, bueno, i després si l'MP3 encara si em tenia altaveu... Però t'haig de dir que és molt poc de malote escoltar Akon en una plaça, vull dir... Ja, bueno... No impressionava a ningú. Però semblàvem els malotes, que aquesta era la idea. També et diré, jo devia tenir 10 anys, collons. Sí, no, era molt jove jo, vull dir, pensa que després ja sí que, bueno, la vida et va portar per altres coses. A la nit escoltava Akon, però a la tarda Simple Plan i aquestes coses que em tornaven boig. Green Day també m'agradava moltíssim. I el Plou i fa sol és el que et deia, que jo sempre havia escoltat música en català, però molt de fons, vull dir, sí que tenia alguna cosa d'Alex Ambusto, tal, però no m'hi havia fixat mai. I precisament allà a Madrid hi va haver una època que bueno, vitalment vaig veure com que havia de fer arrels allà. O sigui, jo mentalment ja m'estava organitzant com per... No, jo vindré a viure aquí, faré vida aquí, el meu projecte de vida aquí, vull dir, la feina, tot. Jo la meva idea era ja traslladar-me a Madrid definitivament i, bueno, pues, a l'Empordà pues, de visita i ja està, i no passava res. Vull dir, al final cadascú ha de triar el seu camí. I quan tenia tot això al cap i bastant segur i tal, recordo que l'Spotify va fer la seva màgia i em va començar a posar en mode aleatorio cançons en català. Vull dir, recordo, clar, de Plou i fa sol em va posar Camins, per exemple. O sigui, he posat Plou i fa sol com a paradigma d'aquella llista. Sí. Però després va aparèixer Blaumut per allà, va aparèixer, evidentment, el Gavaldà amb els Pets, vull dir, va aparèixer Agost, l'Hospital del Mar, va aparèixer Alex Ambusto, va aparèixer Whiskins, que vaig poder entrevistar el Joan Masdeu també, el seu cantant, ara fa relativament poc que vaig poder-ho fer. Clar, i escoltant aquestes cançons va coincidir també amb una època que pujava bastant a l'Empordà, vull dir, havia de pujar bastant a l'Empordà i ostres, mai vaig acabar de marxar del tot. I allà me'n vaig adonar que mai havia acabat de marxar del tot, que encara, dic, bona part de mi vull dir, encara estava no diré Figueres, perquè Figueres és el que és, però diré a l'Empordà, vull dir, no, és veritat, vull dir, escolta, jo arribava... Tothom de Figueres és com, bueno, Figueres... Sí. No, però jo t'ho dic, jo arribava a l'estació de l'AVE, em venia a buscar en Ruma, no, en Ruma no m'ha vingut mai a buscar a l'estació de l'AVE, en López sí. En López em venia a buscar en López, m'anava a casa dels meus pares, però és que d'allà començava la ruta i acabàvem en Ruma i amb en Llorenç i amb en Llerpes i amb en no sé qui, que des d'aquí una abraçada molt forta en aquests bandidos. Clar, i acabàvem por ahí i clar, jo arribava després a casa i vaig començar a veure que a Madrid em sobrava els diumenges. O sigui, els diumenges vaig començar a veure-ho perquè perquè després t'has de ressaca... Perquè quan el diumenge... Especialment, també, però especialment quan el diumenge a la tarda havia d'agafar l'AVE
per arribar a Madrid a les 12 de la nit i treballar el dilluns al matí, quan aquell pas, perquè quan vius lluny de casa, allò de la maleteta al cap de setmana fa molta gràcia, eh? Sí, Primer mes, el segon mes i el tercer mes. A partir del quart ja no fa tanta gràcia. Yeah. I quan vaig arribar allà, quan em feia tanta mandra de tornar cap a Madrid, ja va ser un... Ostres, és que potser no, eh? Yeah. I potser no. I deia Plou i fa sol precisament per aquestes cançons, perquè són les que em van servir, jo sempre he dit, em van servir d'àncora vital fins i tot, quan vivia lluny no em sentia sol. Ja, tenia com la connexió encara cap a casa, no? Sí, i me les escoltava en bucle, vull dir, anàvem amb els cascos, vull dir, tot el dia, vull dir, metro amunt, metro avall, tal. Sempre estava escoltant, i vaig fer una llista, evidentment, de música en català. Tenia alguna més, també, de llista. I amb aquestes cançons tirava el dia a dia i m'havia convertit en un madrileny més. Perquè saps per què? Perquè els madrilenys de dilluns a divendres es passen el dia treballant a Madrid, però tenen unes ganes boges que arribi el divendres per marxar al cap de setmana. Ningú es queda allà. Si t'hi fixes, tothom se'n va a la muntanya, se'n va a Alicante, se'n va on sigui. Sí. Pues jo ja m'havia convertit en un madrileny més, perquè jo també estava allà vivint, anava fent, no? Un dia, 2 dies, 3 dies, però la setmana que no podia o no havia de pujar a l'Empordà, ostres, em feia mal, eh? Et foties allà a la playlist. Em fotia a la playlist, evidentment ja m'inventava de fer alguna cosa, i si no, vull dir, també vaig passar molt de temps sol, vull dir, també, al final, tenir molt de temps lliure és bo, però després també té una part de cuidado, perquè allà sí que ja quan passes tant de temps lliure sol, hi ha molts moments on et poses tu mateix davant del mirall. I això és una cosa que la gent li espanta, li fa mal, li costa, que no ho acaba tampoc de voler. Hi ha moltes vegades que la gent no vol posar-se davant del mirall, perquè és aquell moment on t'has de començar a dir aviam què, a prendre segons quines decisions, o també a assumir segons quins errors. Però bueno, és important fer-ho, no? Sí, home, és necessari. És que si no... Saps què passa? Que si no després que... Quanta gent coneixes tu amb la crisi existencial? O sigui, les crisis existencials són un fet. I que les hem d'anar vivint. I les hem d'anar gestionant a mesura que van arribant. Però tu quanta gent tens que ha anat de happy flower per la vida fins als 40 i pico anys i que a partir dels 40 anys estan malament i no saben per què? Que li pot passar a tothom, Però aquesta crisi existencial dels 40, ostres, no sé, estic malament, la culpa és teva, no, és que és meva, no, és de tots, no, és que tal... Hi ha molta gent que, pel fet de no voler mirar-se al mirall durant molts anys... Sí, bueno, o als 30 també passa als això. 30 també, però els 30 encara és una data... I abans fins i tot. Jo crec que hi ha diverses èpoques. També potser els principis dels 20 també et pot passar, no? Quan estàs acabant la carrera, tot això... Normalment quan acabes la carrera sempre hi ha una gran crisi. Hi ha una crisi allà, 30 també et dona, no? I mira, la de després de la uni és molt interessant perquè fas un canvi de vida on estaves acostumat a estar rodejat sempre dels amics, des de les 8 del matí fins a la matinada. Sempre. Per què? Perquè anaves a la uni o no, vull dir, és igual, però vivies amb els amics, cada dia estaves amb gent tota l'estona, és a dir, els moments d'introspecció eren molt pocs. Eren molt pocs. Sí. I quan arribes a quart de carrera de la uni, per fer un símil als 22 anys, aproximadament, 22-23, clar, això ja canvia. Ja és on vaig a viure, ja és quina feina agafo, per on començo, torno a casa als pares, no hi torno. Clar, tornar a casa als pares després de la llibertat absoluta que t'ha donat viure sol, clar, i aquí tens una patacada grossa que s'ha de tenir també. És que no s'ha de... O sigui, crec que hi ha coses que simplement s'han de digerir i tampoc s'ha de tenir pressa per viure, en aquest sentit. Bueno, a mi m'ha molat que recomanessis aquest disc perquè jo no havia escoltat mai a Sopa de Cabra. Havia escoltat l'Empordà i òbviament aquesta cançó és com... Home, per favor, no, però t'haig de dir que aquesta cançó és com... em fa una mica de... Mal? No mal, però fa una mica de vergüenza ajena a vegades o sigui...
És que va, és com la típica cançó. Jo he estat a vegades a festes a l'Empordà que fiquen aquesta cançó i tothom es fica com a cantar rotllo. És el puto himne, saps? És com que fa gràcia, però també dius, bueno, què estem fent, saps? I saps què vull dir o no? Sí, però... Hi ha un punt a vegades que dius, a veure, per favor. Ja, però hi ha un punt de ritual, fins i tot. Hi ha un punt de ritual, però és com la típica cançó que, bueno, a Figueres sempre, o al final de, jo què sé, a la festa final del col·le es ficava, és com sempre està present. I ja és com, bueno, és cançó popular, al final, és cançó popular. I després Camins, però no m'havia escoltat mai Sopa de Cabra, i la veritat és que m'ha sorprès, tio, perquè i aquest àlbum mola perquè és com l'àlbum de despedida, perquè van fer com un... Bueno, van fer és que s'han retirat unes quantes vegades. Sí, no, jo no sabia això. Es van retirar i després han tornat i tal, però en aquell moment es retiraven amb aquest disc i tio, he flipat perquè, o sigui, el que m'ha impressionat més és com que és un àlbum que les cançons estan molt ben escrites quant a estructura, sobretot. O sigui, són cançons que tenen una estructura de l'estrofa, el pont, la tornada, i després hi ha tornades que són més potents, hi ha tornades que menys, però sempre és com les estructures estan molt ben creades, són com bones cançons de dir, això és una puta cançó, saps? I això és molt important, i és difícil fer-ho a vegades. I després també les influències que hi ha a dintre de l'àlbum no m'ho esperava, perquè fins i tot hi ha com cançons que són una mica desert rock, que podrien ser com una mica callos, sense ser tan guitarres distorsionades gordes, però que tenen com un rotllo així molt, molt final dels 90. Després hi ha un al final, és que m'he apuntat també una mica, hi ha un al final que és com una mica Smashing Pumpkins també, hi ha una que és una mica una mica de Cure també, les dues primeres, la segona que es diu Si et va bé és molt Bruce, per exemple. Després fiquen entremig algunes més rockeres que són més Rolling. Sí, Els teus somnis és preciosa. Sí, no sé, m'ha sorprès que era com una playlist d'influències, tot super ben gravat, el so és com molt immaculat, que crec que també... O sigui, a mi a vegades això em molesta una mica, però en aquest cas s'agraeix també com amb aquest tipus de cançó tan ben estructurada i tot és com que encaixa, saps? I no sé, està molt guai, tio, la veritat. Hi ha hits. Aquí és on es nota que tu domines molt més de música que jo, vull dir, jo simplement l'escolto, la gaudeixo, escolto la lletra, vull dir... I, de fet, et diré una cosa, saps que m'és molt més senzill aprendre'm les lletres en anglès que aquestes? Sí? Sí, perquè en anglès vaig fer l'esforç... Però això jo crec que és el costum d'escoltar música en anglès, no? Potser? Sí, i també perquè vaig fer l'esforç i perquè m'importava molt, perquè a mi em servia per aprendre anglès. Per dir-te alguna cosa. O sigui, tot l'anglès que he pres, l'he pres de la música. O sigui, de buscar les lletres, de traduir-les i de dir, ostres, by my side vol dir al meu costat, m'entens? Però em passa molt amb Sopa de Cabra, però especialment també amb els pets. També són, mira que jo sóc el típic que en el hits aquest, el joc aquest ara nou que hi ha de Spotify, de les cançons i tal, jo les clavo totes. Les cançons en català no. Però no les sé, és que no me les sé. Crec que també el que passa amb Sopa de Cabra és que líricament toquen com temes molt com generals, a vegades. És rotllo... anem a superar això, tirem endavant, no sé, anem a estar millor, saps? És com sempre molt positiu, però sempre està com molt... O sigui, fan un tipus de lletra que està com molt oberta a la interpretació, que tu pots agafar i fer teu. És una mica com Calavento també fa això, que fan com unes lletres que... Mira, Calavento, vaig entrevistar-los també en aquests dos. Jo els vull entrevistar, que vaig parlar amb l'Aleix l'altre dia. Sí? I li vaig fotre una mica la turra. Ostres, no, però molt majos, són majíssims, vull dir, jo vaig lligar això en 24 hores, vull dir, va ser casualitat pura i dura. Sí. Sí, jo crec que igual cap a finals de febrer, març o així, potser cau. Pot estar guai. Sí, home, i tant. A més, em van convidar al listening party que van treure el disc ara fa poc. Sí. A part tenen l'estudi allà a Torroella, vull dir que tampoc és... Clar, un cop de cotxe ja hi ets. I a veure, estaria guai. Però també ells tenen aquesta manera d'escriure que són com temes que dius... Tu escoltes la cançó i no és com en Dylan, saps, que t'està dient exactament de què està parlant, saps? O que és com molt personal tot. Són com coses més... Sí, no sé, com més generals, no? Són com més conceptes.
I llavors jo crec que quan fas lletres així és més fàcil que la gent connecti, saps? I és més fàcil que soni com a pop rock en plan una cançó que pugui tornar que pugui funcionar perquè jo què sé, estàs esperant la tornada i té aquell missatge i tal, però i llavors tu connectes amb la cançó, però després a l'hora de prendre't la lletra és com més complicat, saps? Escolta, doncs vine a l'agost. A l'agost hi ha un crossover molt guapo. Quin crossover? Els Sopa de Cabra amb els Pets. A on? Mateix cartell, els Sons del Món allà a Roses. Ah, hòstia, no fotis. Sí, t'ho prometo. Primer cap de setmana, no sé on cau en Vilamacolum. És el que fan allà dintre de la Ciutadella? Sí. I em sembla que em cau en Vilamacolum, que el més segur que serà és que, bueno, home, si cau en Vilamacolum, anem a Vilamacolum. No, serà concert d'aquesta gent i després me'n vaig a Vilamacolum. Vull dir, en aquesta vida hi ha coses, no totes, però hi ha coses... Hi ha coses sagrades. No, més que sagrades, que es pot tenir tot amb segons què. Ja, i en aquest cas sí. És com el... Vull dir, però és que Vilamacolum és com el Carnaval de Roses. Vull dir, no blasfèmia grossa, vull dir, aviam, no, a Vilamacolum és la festa de l'estiu per a la gent de l'Empordà, o jo crec que més que per a la gent de l'Empordà, per a unes quantes generacions de la gent de l'Empordà. És curiosa aquesta festa perquè realment, bueno, vull dir, la festa està guai i tal, i no sé, i mola la plaça i tot això, però realment s'ha fet molt popular perquè al final de la festa tiren dònuts. Sí. I o sigui, és el kit diferencial, vull dir. El kit diferencial és aquest, que és com, tio, vaig anar... Jo me'n recordo quan anava a l'institut en plan, tio, vam anar a la festa aquesta i tiraven dònuts al final de la nit. És com el que la gent deia i era en plan, vale, l'any que ve vaig, saps? No, saps què ha passat? Saps què passa amb aquestes festes? És com quan te'n vas per Nadal a d'on ets tu.